En primer lloc, sabeu que l'acte l'organitza la Càtedra d'Economia del Bé Comú de la Universitat de València, encara que ho hem fet en col·laboració amb la Facultat de Ciències Socials. I el primer és agrair a la Facultat de Socials el que ens hagin cedit les seues instal·lacions, el Saló d'Actes. I especialment al professor Juan José Navarro, més conegut pels amics pel Jota, que és la persona que ens ha facilitat l'accés a la facultat i la possibilitat de poder contactar amb Arcadi Oliveres, que lògicament també, sobretot, volem agrair la seva presència avui ací. Vaig a fer una xicoteta presentació, jo crec que no cal perquè tothom coneix Arcadi Oliveres i esteu així per escoltar-lo a ell, però sí que volia fer una xicoteta introducció, perquè el que volia dir-vos, abans de presentar-lo, és que des de la Càtedra d'Economia del Bé Comú una de les coses que més ens preocupa és la transformació del model econòmic. Pensem que sense aquest canvi de model no podrem resoldre altres coses que també són molt importants, com per exemple, sabeu que el govern valencià ha declarat l'emergència climàtica per el tema del canvi climàtic i la gran preocupació que tenim per el futur del medi ambient i del planeta, però jo personalment penso que si no hi ha un canvi de model econòmic, molt difícilment anem a poder resoldre els problemes ambientals que tenim en aquests moments. Són dues qüestions que van unides i que necessàriament s'han de portar endavant. Avui en dia, pràcticament tots i totes coincidim en que el model econòmic que tenim és un model insostenible, és un model que ve donat per una alta temporalitat, uns nivells de precarització molt elevats de l'ocupació, és un model que jo definís com a model low cost, que ens porta a un carreró sense eixida. I jo crec que hi ha una gran coincidència en aquest sentit, però el que jo no veig és quina ha de ser la fulla de ruta o quines han de ser les mesures concretes per a iniciar aquest canvi de model econòmic. En aquests moments ens enfrontem possiblement a una nova crisi econòmica. Gran quantitat d'economistes ens estan parlant ja que molt possiblement en el 2020 anem a tindre una nova crisi econòmica, però encara no estem recuperats de la crisi anterior, ni molt menys, i el que és pitjor, no estem preparats perquè aquest canvi de model econòmic no s'ha produït encara i no s'ha iniciat. Per tant, crec que és un tema de moltíssima actualitat, un tema rellevant, i des de la càtedra volíem encetar un cicle de conferències enfocat a aquesta qüestió, a com abordar el tema de la transformació del model econòmic i des de quina perspectiva fer-ho. I lògicament, si ho plantegem des de l'economia del bé comú, està clar que hem de fer-ho en base als valors de l'ètica, els valors de l'humanisme, els valors de la sostenibilitat. Són les claus d'aquest procés de canvi de model econòmic. El conseller d'Economia Sostenible, sabeu que la càtedra està finançada per la Conselleria d'Economia Sostenible, ell és una de les persones que té una gran preocupació per aquest tema i a mi me va transmetre fa un temps la necessitat de, des de la càtedra, encetar un cicle de conferències que abordaren el tema del canvi de model econòmic per a aportar idees. I jo crec que és un gran privilegi el poder encetar aquest cicle amb la presència d'Arcadi Oliveres. Arcadi Oliveres és un economista que ha sigut professor de la Universitat de Barcelona durant molts anys, de l'Autònoma de Barcelona, perdó, però sobretot és conegut pel seu activisme social. Ell té una pàgina de Wikipedia, la qual cosa demostra la seva popularitat, és una persona molt coneguda, i he consultat aquesta pàgina de Wikipedia un poc per a veure la seva trajectòria, encara que ja la coneixia. Dir-vos que actualment, en l'actualitat, encara que ha ocupat càrrecs en moltes associacions i entitats, actualment ocupa la presidència de la Universitat Internacional de la Pau de Sant Cugat, que a més és el municipi on ell resideix. Però, sobretot, ha sigut durant molts anys president de Justícia i Pau de Barcelona.
Ha publicat una gran quantitat de llibres, entre els més recents estan Conversa entre Arcadi Oliveres i Celestino Sánchez, El rescat de la democràcia, Diguem prou, Aturem la crisi, les perversions d'un sistema que és possible canviar, En qué mundo vivimos, El meu camí cap a l'utopia, Un altre món, Contra la fam i la guerra, Aldea global, justícia i parcial. Com podeu veure, en la seva bibliografia s'arreplega molt clarament quines són les seues principals preocupacions. Bé, com dic, és un gran honor per la càtedra poder comptar amb Arcadi i vaig a donar-li la paraula. Ell va fer la seva presentació i quan acabe obrirem un torn de paraula per a que pugueu preguntar-li totes aquelles qüestions que considereu oportunes. Així que, moltíssimes gràcies, Arcadi, i quan vulguis pots començar ja. Doncs molt bon dia a tothom. Gràcies de manera especial al professor Joan Ramon Sanchís, que ja fa mesos, no és d'aquells que t'ho diuen en una setmana, ja fa bastants mesos, em va advertir que li agradaria que vingués a la vostra càtedra, cosa que celebro per mi, no per vosaltres, perquè amb una gent tan preparada amb el tema del bé comú, a un lloc on teniu fins i tot una Conselleria d'Economia Sostenible que jo em veig completament incapaç de dir coses que no hagi dit i que no hagi parlat. De manera que estic content, sobretot per una cosa, perquè quan un ja està jubilat, que el cridin, i més que el cridin a la universitat, sempre és un honor. Normalment el criden per bé dels nens i coses així, que està molt bé, però en general, doncs, crec que també que et cridin per això val la pena. O sigui, gràcies de totes maneres. Bé, intentaré parlar, ja que s'ha anomenat això, del que és la transformació d'aquest model econòmic. Evidentment, si parlem d'una transformació del model econòmic, vol dir que aquell que tenim no ens agrada, perquè si no, lògicament, no el voldríem transformar. Per què no ens agrada? Jo apunto 4 raons, que de fet ja les diré ja ara fa un moment, però potser les perfilaré amb algun detall. Quines són per mi les 4 raons? Quan jo vaig posar per primera vegada els peus en una facultat d'economia, no pas amb la condició de professor, sinó amb la condició d'alumne, el qual ja es veu que em remet a la prehistòria, em van dir que l'economia era aquella ciència, no sé si ciència o no, és que podríem discutir, però en tot cas, era aquella ciència que intenta administrar els recursos escassos que ens dona la naturalesa per transformar-los i un cop transformats amb els béns obtinguts cobrir necessitats de les persones. És una definició llarga, potser no és gaire bona, però a mi encara va quedar gravada. I el que va quedar gravat és que l'economia actual no cobreix ni de lluny les necessitats de les persones. Aquest és per mi el primer greu problema que té l'economia. I per no cobrir, no cobreix ni la necessitat més elemental, que és la de l'alimentació. Aquest tema m'ha preocupat sempre molt. Vaig tenir la sort, quan tenia 19-20 anys, d'assistir a una conferència magistral d'un senyor que en aquell moment era el president de la FAO, l'Organització Mundial de l'Alimentació, algun potser no recorda, es deia Josué de Castro, i aquest senyor ens va explicar, els que el vam escoltar, que en aquell moment unes 100.000 persones en el món morien diàriament de fam, que sens dubte era el problema més greu de la humanitat. Afortunadament, la qüestió ha millorat molt, perquè les últimes dades que podem llegir no situen en 100.000, sinó en unes 25.000 persones les que moren diàriament de fam. Però no deixa de ser una aberració. Amb un planeta que produeix aliments suficients per tothom, que encara hi hagi 25.000 persones que diàriament morin de fam, és sens dubte la raó més important de mortalitat, molt per damunt de les guerres, molt per damunt de les epidèmies, molt per damunt dels accidents de trànsit, moltes coses. No hi hauria d'haver ningú que morís de gana. La producció és molt gran. També és veritat que no fa gaire es va publicar a França un estudi que demostrava que el 30% de la producció alimentària es llançava, el qual és una segona aberració de la primera que condemna aquesta economia per ser, penso que sí molt bé, poc ètica. 25.000 persones mortes de gana, 30% dels aliments llançats, això no s'aguanta de cap manera. Tanmateix, aquest tema ha preocupat sempre i sobretot ha preocupat a l'ONU, que per això té aquesta organització dedicada a l'agricultura i a l'alimentació. I recordo que el mes de maig de l'any 2008 la FAO va celebrar una reunió cimera de caràcter monogràfic a Roma
en què el tema de la fam era el tema a tractar. Què es va dir? No farem ara un resum, ja jo tampoc soc expert en quines serien les mesures per eliminar la fam al món, però ells deien que hi havia mesures a llarg termini, que evidentment s'havien de prendre. Tots coneixem, per exemple, el terrible tema de la mala distribució de la propietat de la terra. Pensem en el fàcil, pensem en els campals sense terra, coses així, que això evidentment és un motiu de fam, i també es posava l'èmfasi en aquella reunió amb el fet que hi ha països que avui en dia tenen unes produccions agràries completament desencaminades, que no van al servei de la seva població, sinó que van al servei d'allò que en diem l'agroexportació. Jo crec que un dels paradigmes més importants d'aquesta aberració és un país dels més pobres del món, no sé si és el més pobre, però dels més pobres, que es diu Haití. Haití, en lloc de produir blat, o produir blat de moro, o produir arròs per la seva població, estan especialitzats en canya de sucre, perquè els francesos en el seu moment van dir que allà els anava bé, que el clima tropical el permetia i que fessin canya de sucre. Després es ven o no es ven, a quants coses nostres, ara no us dic. Què vol dir? Que les grans transformacions per evitar la fam volen canvi de propietat de la terra, volen canvi de conreus, volen mesures a llarg termini. Però la FAO en aquesta reunió del 2008 deia està bé, però la gent no pot seguir morint-se 25.000 persones cada dia mentre produïm aquestes transformacions. El que hem de fer és prendre mesures ràpides i immediates. Incrementar la producció, facilitar el transport, donar més accés a l'aigua potable, obrir més granges, tenir totes aquelles mesures que permetrien que en aquelles zones desenvolupades això se solucionés, si no del tot, almenys en part. I aquest informe que va sortir a la reunió de la FAO de l'any 2008 deia que caldria, per tirar aquests projectes immediats endavant, una inversió mínima de 50.000 milions de dòlars. Tot seguit, la FAO va dir països rics del món, fem guardiola, a veure què aporteu entre tots, a veure si aconseguim aquests 50.000 milions de dòlars. I els països rics, en la mateixa reunió de la FAO, encara algú pot trobar-ho en les actes d'internet d'aquella reunió, van dir no. Tenim altres maldecats, el nostre pressupost és molt desequilibrat i no donarem 50.000 milions. Però, donant resposta a la crida de la FAO, us oferim 12.000 milions entre tots. L'ONU va dir més d'os que res, però estem parlant d'una quantitat que no és tan sols una quarta part de la que la FAO ha. Quan es produïa això? Al maig del 2008. Però tots recordarem que 3 mesos després, miren, 4 mesos després, al setembre del mateix any 2008, esclatava això que el professor Ramon ha fet referència, la crisi. I tots recordarem que la crisi esclatava fins a un dia concret, el 15 de setembre de l'any 2008. I per què dic el 15 i no dic el 17, no dic el 14? Perquè tots, si fem memòria, recordarem que el 15 de setembre es va produir la fallida d'una gran banca nord-americana, anomenada Lehman Brothers, i es va considerar que aquesta caiguda era molt significativa i podia ser el començament de la crisi. Per cert, i entre parèntesis, perquè jo crec que és convenient fer memòria històrica. Aquest desastre de banca que va atrapar treballadors, va atrapar creadors, va atrapar contracorrentistes, tenia un equip directiu, en el qual hi figurava en aquell moment un personatge que es diu Luis de Guindos, en el qual se'l va premiar amb el Ministeri Espanyol d'Economia durant bastants anys. I com que el premi no era suficientment gran, al cap d'un temps encara li va donar un premi d'això i se l'ha fet i encara ho és ara, vicepresident del Banc Central Europeu. Tant com premi. Bé, aquí va esclatar la crisi en aquell moment i què va passar? Que la gent no s'havia donat compte que això estava a punt d'arribar, o potser si n'havia donat compte no ho deien, i per tant molts van quedar atrapats. El govern americà, el primer, almenys el primer que ho va dir, diu no estava a la guaita que això passaria i per tant això ha atrapat a molta gent. Procurarem, va dir el govern americà, que això no es repeteixi. De manera que quan sabem d'algun banc que entra en crisi, doncs mirarem de salvar-lo. I a partir d'aquell moment, en aquesta proposta, a la qual s'hi va afegir el govern britànic, el japonès, el francès, l'italià, l'espanyol, el grec, el que vulguem, va rebre un nom. I va parlar del rescat bancari. Des del setembre de l'any passat, any 2008, perdó, des del setembre del 2008, fins al setembre de l'any passat, el 2008, van transcórrer 10 anys. I com que els aniversaris rodons sempre permeten fer memòria, al setembre de l'any passat vaig llegir una xifra espaterrant. Quants diners durant aquests 10 anys s'havien dedicat al rescat bancari?
quants diners que havien sortit, evidentment, de les arques públiques, que els havien tret de la sanitat, que els havien tret de l'educació, que els havien tret de les pensions, etc. I si sumaven tot el que havien fet els països occidentals, entre donatius, crèdits, avals, s'havien donat als bancs 10 bilions de dòlars. 10 bilions de dòlars significa un 10, 12 zeros al darrere i dòlars al final. Feu, sisplau, una petita divisió. 10 bilions de dòlars repartits entre els 50.000 milions que l'ONU demanava per rebaixar la fam. Resultat de la divisió, 200. Aquesta economia és tan aberrant, és tan antiètica, que per rescatar uns bancs, ara no em posaré a criticar-los perquè hi havia raons per fer-ho, quin comportament havien tingut, per rescatar aquests bancs hem sigut capaços de destinar-los el que, segons les estimacions de l'ONU, hauria permès, doncs, sens dubte, treure la fam 200 vegades. Evidentment, això no ens pot comptar. Aquesta economia no funciona. Primer element que ens obliga a buscar una transformació. Segon element, la desigualtat. Aquesta economia està farcida de desigualtats. Hi ha una ONG que tots coneixeu, que es diu Oxfam Intermón, que cada any publica un informe sobre la desigualtat mundial. L'últim que vaig llegir, que devia datar del febrer del març d'aquest any, parlava d'una xifra esfereïdora, que en certa manera queda confirmada amb el diari d'aquest matí. Hi ha 26 persones, no home, segons aquest informe, 26 persones, que elles soletes acumulen una fortuna equivalent a la meitat, a la fortuna de la meitat de la humanitat. És a dir, 26 persones disposen dels mateixos recursos monetaris que 3.800 milions de persones. 26 persones igual a 3.800 milions de persones. El diari d'aquest matí ens ho confirma, perquè tots sabem que dins d'aquests 26 en figura un, que és nascut a Galícia, que es diu Amancio Ortega, i al qual tots alimentem quan fem una cosa perversa, com anar a les botigues de Zara, de Massimo Dutti, d'Inditex i de coses d'aquestes. Diferències enormes, diferències incontrolables. Crec que val la pena saber. Després la gent ens diu, és que no hi ha diners per tot. Com vols que hi hagi diners per tot si no es pot que se'ls queden tots? Evidentment, aquí immediatament s'imposa una redistribució. Si no la fem, anem malament. I això també es nota no només a nivell de persones, com estic dient, també es nota a nivell de països. A l'any 84, diferents ONGs, com molt bé deies, abans jo havia estat molts anys implicada a Justícia i Pau, que promovia, com altres organitzacions, una campanya a favor del 07, de la cooperació, de coses de l'estil. I per fer prendre consciència a la gent d'aquesta necessitat, van fer un petit quadre, una cosa molt senzilla, molt tonteta. Quina és la renda per càpita dels que estem situats en el nord versus la renda per càpita dels que estan situats en el sud. Evidentment, la renda per càpita no pas expressada en dòlars, sinó que allà en l'economia es coneix com a paritat del poder adquisitiu. Vol dir que puc comprar un dòlar aquí, que puc comprar un dòlar allà, i per tant donar aquesta paritat. En aquell moment, la gent que vivia a l'hemisferi nord tenia un poder adquisitiu equivalent aproximadament a 30 vegades la gent que vivia en el sud. Ara les coses han canviat, perquè en aquell temps la divisió en el sud estava molt clara i les coses han canviat una mica. Però la relació és de 1 a 30. L'última relació que he llegit no és de 1 a 30, és de 1 a 85. Com va això? Què diria això? Aquesta economia genera desigualtat. Per tant, primera raó, pobresa, falta de cobertura de les necessitats bàsiques, segona, desigualtat. Tercera, ja les he molt més la presentació, destrucció del planeta. En aquest planeta, ara ens en comencem a donar compte. Aquí potser és on hi hagi una més gran consciència, sobretot la gent jove, els Fridays for the Future i coses per l'estil, que comencen a funcionar. I potser perquè és aquella que ens toca més a prop, és la que ens motiva una mica, però de mateix és preocupant. És preocupant, per una banda, tu mateix ho has dit, per l'escalfament global. Recordareu que el 2016, em penso que era, hi va haver-hi a París la conferència mundial sobre l'escalfament global. Què es va dir? Que al llarg del que quedava del segle XXI, les temperatures del planeta no podrien augmentar més d'1 grau. I tots els mitjans de comunicació van aplaudir una decisió d'ençà. Pocs mesos després vaig llegir un informe de Greenpeace, que se suposa que entén una mica del tema, i que deia, però escolti,
si amb els milers d'anys que funciona aquesta humanitat ens atrevim a dir que cada 100 anys hem de pujar un grau de temperatura, d'aquí uns quants segles aquí no hi haurà ningú. L'única resposta positiva és que d'aquí a finals del segle XXI baixem un grau, i si pot ser 2, la temperatura mitja. Tots solidets, tots contents, i ja està. Sí que això és veritat que la gent ara ja ho comença a entendre, excepte el senyor Donald Trump, i en general doncs, la qüestió del escalfament global ja està al matí. Però no és aquest l'únic problema de caràcter ecològic, també n'hi ha d'altres. La contaminació. Ahir, penso que era ahir, que el diari parlava de com va la gent a l'Índia amb malalties pulmonars constantment. Ens anem a mirar les etiquetes i veiem que una bona part d'allò que comprem posa made in China. La porqueria que se la mengin ells. El producte que ens beneficia a nosaltres. És intolerable. I finalment, també hi ha... això, abans de dir finalment. En aquest tema també hi va haver una convenció internacional, segurament coneixeu l'anomenada Convenció de Kyoto, que obliga els diferents països del món a no emetre més determinades quantitats de CO2 a l'atmosfera. Els països van signar aquest compromís i suposo que sabeu que l'estat espanyol és dels que més l'incompleix. Quan incompleixen el compromís de Kyoto, doncs la convenció et pot posar en multa. Què fa el govern espanyol per evitar les multes? Una cosa elemental. S'ha establert quelcom tan pervers com la borsa de drets d'emissió. Conec el cas concret en què el govern espanyol ha anat a un país africà, que es anomena Burkina Faso, i els ha dit, escolti, com van vostès d'emissions de CO2? I aquests de Burkina han dit, què és això? Home, allò que surt de les fàbriques, si no tenim cap. Doncs si vostès no tenen cap, deuen emetre poc. Si emeten poc, què passa? Els hi comprem dosis d'emissió. I el govern espanyol, en lloc de procurar que les seves fàbriques no contaminin, es dedica a pagar al govern de Burkina Faso per tal que li permeti treure les seves quantitats d'emissió i adjudicar-se-les ell mateix. Impresentable. Impresentable. I el tercer greu problema quin és? Si el primer és l'escalfament global i el segon és la contaminació, el tercer també el coneixem, és el de l'esgotament dels recursos. Els recursos s'estan esgotant. S'ha dit, jo no soc expert, que el petroli d'aquí 60 anys s'haurà acabat. No n'hi haurà. Bé, per alguns quants d'aquesta sala això no ens afecta massa, perquè d'aquí 60 anys no sé si necessitarem. Però alguns altres de la sala sí que el necessitaran. I d'aquí 60 anys tindrem petroli? No. Podran anar en cotxe? Sí. Per què? Algú dirà, perquè serà elèctric. Creu tu, perquè per l'electricitat es fa un petroli, per tant a partir d'aquí no resolem res. Però sí que és cert que hi comencen a haver-hi altres fonts alternatives. I s'ha posat molt de moda parlar del biocombustible. Perfecte. D'on surt el biocombustible? La paraula ho diu bio, un producte vegetal. El que més n'aporta quin és? El blat de moro. Com en diu aquí, panís o... Daxa. Doncs el daxa. Em diré perquè està el daxa. El daxa. I què passa? Que estem fent servir el daxa per alimentar el cotxe i traiem el daxa. La daxa? Perdó, cada dia és una mica. La daxa. Estem fent servir la daxa per alimentar el cotxe i mentrestant deixem que els mexicans, sobretot els campesinos mexicans que s'alimenten de la tortilla de maïs, es quedin sense o més cap blat de moro o daxa perquè el destinem al cotxe. No pot ser. Tots aquests problemes són enormes. I en canvi, sí que hi ha algun tema que apareix, penso que de la contaminació o que de l'escalfament comença a aparèixer, però això requereix, evidentment, un canvi a molta profunditat. Quina és l'altra qüestió que no m'agrada? Doncs, a part de la desigualtat, a part de la pobresa i a part de l'escalfament del planeta, una que penso que són tots, que és que aquest sistema només aguanta mano militar. És un planeta armat fins a les dents i molt vigilant d'aquell que surti d'estudi. És un tema que m'ha preocupat tota la vida i només en 4 xifres es pot simplificar. Per exemple, despesa militar mundial, allò que gastem en el món cada any per preparar la guerra. Equival, segons l'ONU, és 1 bilió, 800.000 milions, però això vol dir 36 vegades l'eradicació de la fam del món, segons els càlculs de l'ONU. 36 vegades. Cada any podríem eliminar la fam amb el que destinem per a la guerra. I després diem que preparem la guerra perquè la gent no es mori. I mentrestant matem 25.000 cada dia de fam. És completament absurd.
I encara es podria fer una segona pregunta. Gastar diners és greu, però una cosa que és molt pitjor, que és que les armes disparen. I aleshores, si comencem a mirar avui en dia quins són els països que més estan patint de guerres, de conflictes armats, podríem fer un resum molt ràpid. En pateix Líbia, en pateix Síria, en pateix Afganistan, en pateix Iemen, en pateix Sudan del Sud, i així una llista llarga. Doneu-vos compte d'una cosa. Cap d'aquests països fabrica ni una sola arma. Cap d'aquests països, tots tenen guerra, i com la fan? Amb armes que els hi donen més. Qui? Sobretot, Estats Units, Rússia, França, Xina, i atenció, en el número 6, Espanya, que ocupem aquell lloc destacadíssim. Jo crec que en res del món, sobre 194 països, Espanya ocupa el 6è lloc. Potser en futbol i per comptar. Però, en canvi, en el tema de la venda d'armes, estem situats en aquest lloc més perillós. I estem mantenint aquest sistema perquè quan algú aixeca el cap, doncs se'l pega, senzillament. Jo diria que aquest és un altre element que val la pena tenir en compte. I encara, si m'ho vol afegir, perquè ja sortiria massa de tema, i no parlaria gaire de transformació, però encara vull fer un últim element, una altra qüestió que a mi no m'agrada en aquesta economia mundial és que estem en una economia que predica la lliure circulació de mercaderies, de fluxos financers, de tecnologia, de comunicacions, i com bé sabeu, impedeix radicalment la circulació de les persones amunt i avall. I no impedeix, posa fronteres, se'n genera murs. Ahir vaig dir, a la Vanguardia d'ahir, llibre llista escalifosa de 14 o 15 grans empreses espanyoles de grades de construcciones, Indra i tots aquests, especialitzades, entre altres coses, en construir murs a redó. Coses d'aquesta. Estem fent aquesta actuació. Per tant, en resum, jo crec que una economia explicada d'aquesta manera forçosament no ens agrada. I què hem de fer? Doncs el que diu el títol, transformar-la. Com l'hauríem de transformar? Això ja és més difícil. Però em permet dir una cosa. Primer, canviant-ne els objectius. Hi ha dos objectius que malauradament s'ensenyen a totes les facultats d'economia i crec que s'haurien de canviar radicalment. Quin és l'objectiu? A la microeconomia, el lucre i el benefici. A la macroeconomia, el creixement econòmic. I jo crec que en aquest moment no ens convé ni el lucre ni el creixement econòmic. Maximitzar el benefici per se. Per què? Perquè uns pocs accionistes, o uns molts accionistes, ho havia dit tot, no pot ser. I creixement per què? Perquè tinguem els resultats que he vist en el punt anterior, no dic articles de sentit. Hem de canviar radicalment aquests dos objectius que figuren una mica, doncs, a dins d'això. Penso que el que vull dir de l'economia del BCU ressalta bastant aquesta necessitat. Per tant, això no ens agrada. I si no ens agrada, quins objectius hauríem de tenir? Què hauríem de voler? Doncs que servís, o per què servís aquesta economia? Bé, jo diria, en primer lloc, perquè la gent pogués tenir ingressos. I la gent pot tenir ingressos, només un, si té un treball més o menys ben remunerat i més o menys estable. Aquest ha de ser el primer objectiu de l'economia, que la gent treballi amb dignitat i tingui uns ingressos que li permetin cobrir les seves necessitats. Evidentment, això és molt bonic, no sempre és fàcil de fer-ho, perquè ja sabem que hi ha dificultats grosses per trobar feina. Però hi ha una cosa de la qual a mi m'escandalitzo que encara no se n'hagi parlat més i que senzillament es diu distribució del treball. Si analitzem quan va començar la revolució industrial, fa més de 150 anys a Anglaterra, i mirem què passava a Liverpool i a Manchester en aquell moment, ens donem compte que els treballadors feien jornades de 15, 16, 17 hores diàries. Ara l'estan fent de 8 hores diàries. Escolta, podríem reduir-ho. Per què ho hem deixat en 8? Podem deixar-ho en 7, podem deixar-ho en 6 i repartir entre tots més bé el treball. Això és una petita experiència que vaig aprendre ja fa uns anys, fa bastants, fa concretament 36, amb motiu d'un viatge que en aquell moment vaig tenir l'ocasió de fer a Guipúscoa, i més concretament en aquella emblemàtica empresa que es diu Mondragón, el complex cooperatiu de Mondragón. Era l'any 83 o 84
estàvem amb allò que en deien la crisi del petroli, i en aquella crisi del petroli a Mondragón es dedicaven a fer electrodomèstics. Feien cuines, les cocines Fagor, feien neveres, les neveres Edesa, feien una sèrie de coses, i es van donar compte que com que hi havia crisi no venien neveres. I què van dir? Hem de reduir la plantilla. Atenció, la plantilla en aquell moment del complex de Mondragón no era una plantilla petita, era una plantilla de 35.000 treballadors, el doble que va ser, el doble que va ser. I van dir, no podem ser, hem de reduir. I van proposar als treballadors que 5.000 persones de les 35.000 anessin al carrer i es quedessin sense res. Feu-vos com vulgueu, però ens n'anem. Els treballadors es van reunir i van dir aquí no se n'anirà ningú, ningú. Això és una cooperativa. I tots sabeu que les cooperatives, tots els treballadors, tenen la mateixa quantitat de drets. Per tant, no marxem. Aleshores, la direcció de la cooperativa va dir, d'acord, no marxem, però d'un any haureu marxat tots, perquè aquí no hi ha qui s'aguanti. I els treballadors van dir, no, de cap manera. Si nosaltres volem seguir treballant, us fem una proposta. Si voleu passar de 35.000 a 30.000 treballadors, és que ens esteu dient que us sobra el 15% de la plantilla. El qual és el mateix que dic que us sobra el 15% de la massa salarial que pagueu cada mes. Reduïm-nos a tots 35.000. El 15% del sou estalviarà la mateixa quantitat i ningú hi no al carrer. I això ho hem fet. És difícil apretar-se el cinturó? Clar, és difícil, però més difícil encara és fer-ho fet. Ho han fet, van tirar endavant. No únicament van tirar endavant, els temps es van girar millors, van poder recuperar la feina perduda. I no van poder recuperar la feina perduda. Després, amb el cap dels anys, han fet una expansió, a la meva de veure bastant desencertada, però això és un altre tema, i amb aquesta expansió desencertada, a hores d'ara, tenen una plantilla que ja no és de 35.000 treballadors, és de 74.000 treballadors. I és la cooperativa més gran. Jo sé que aquí a la Universitat de València es dediquen molt, es diu CIVIEM, una institució dedicada a estudiar els temes de la cooperativa i val la pena fer-ho perquè el tema és molt important. Transformem l'economia cap a aquest sector d'aquí, cap a donar treball a la gent. Però és evident que no sempre es pot donar treball a tothom. Hi ha persones amb possibilitats per treballar, amb salut eficient, amb condicionaments familiars, el que sigui. I aleshores, quan, perquè l'economia funcioni, no es pot rebre tot pel salari, ha de funcionar quelcom més, que es diu l'estat del benestar. I aleshores aquest estat del benestar ha de cobrir totes aquelles necessitats que normalment només. Per desgràcia, què ha passat? Que l'estat del benestar, com bé sabeu, està minvant molt de possibilitats. Per què? Per una qüestió molt senzilla. Per la manca de diners en el pressupost de l'Estat. L'Estat s'hauria de fer càrrec de les pensions, s'hauria de fer càrrec de la sanitat, s'hauria de fer càrrec de l'educació i no hi ha prou diners per fer-ho. I aleshores, atenció, passa una cosa diferent. Com que no hi ha prou diners per fer-ho i l'Estat t'assegura que no podrà pagar les pensions el dia de demà, aleshores el sistema de la capital t'ofereix una alternativa. Diu, no, escolti, faci vostè un pla de pensions i amb el pla de pensions immediatament, quan el dia de demà jubili, com que l'Estat no li pagarà, vostè tindrà diners suficients per cobrir les seves necessitats de pensió. I quan comences a tenir una feina més o menys estable, diguem, als 25 anys, et diuen, faci fins als 65 anys un pla de pensions i el dia que jubili ja et tindrà arreglat. Creu. Primer, la rendibilitat és molt petita. I segon, hi ha quelcom, penso que és molt important dir-ho, en una sessió que estem parlant de l'ètica de l'economia, què passarà amb els seus diners durant els 40 anys que hi haurà, des dels 25 fins als 65 que pot jubilar? Pregunteu, sisplau, on inverteixen el futur? I veureu que hi ha empreses d'armament, que hi ha empreses de drogues, que hi ha empreses d'explotació infantil, de prostitució, del que vulguem nosaltres. I nosaltres després anem com uns enxalets pel món, dient que no volen la prostitució, que no volen la droga, que no volen les armes, i 40 anys estarem fent altra cosa que finançar una mica tot això. És un engany d'aquesta economia que no hem d'admetre de cap manera. I què passa? Que si fessin bé les coses, l'estat del benestar es podria fer funcionar. I què faria falta? Una cosa molt senzilla, però molt complicada. Eliminar el frau fiscal i eliminar els paradisos fiscals. Ho tinc calculat. A Madrid funciona un sindicat d'inspectors d'Hisenda. Potser algú ho coneix. Es diu GESTA.
no sé què vol dir l'acrònim, però en tot cas, Gesta. Què ens diu Gesta? Cada any ens avalua quin és el nivell del frau fiscal que es comet a Espanya. L'últim informe que vam llegir l'avaluava, suposo que per baix, amb 93.000 milions d'euros a l'any. Escolta, quin és l'import de les pensions a l'erari públic espanyol? Què li costa al govern fer front a les pensions cada any? 115.000 milions d'euros. Si som capaços, perseguint el frau fiscal, de recuperar-ne 93.000 i fer l'opció, evidentment opinable, de dedicar aquests diners a les pensions, automàticament les pensions s'incrementen en un 80%. Cosa que mai et farà cap fons de pensions ni ningú, res de res. Hem de començar a treballar. I mirar de ser conscients que hi ha aquests dos elements perversos. Un, els paradisos fiscals. En els paradisos fiscals arreu del món hi ha dipositada una quantitat equivalent a 16 vegades el producte interior brut espanyol. A 16 vegades. Tota la riquesa produïda per Espanya en un any, multiplicada per 16, és la que està amagada en els paradisos fiscals. I tots hi fan la vista grossa. I també el frau fiscal a casa nostra. A prop de casa hi ha una empresa que a mi sempre em sap greu, em fa mal als ulls. I la gent hi va bojament. Es diu IKEA. IKEA, la gent li és simpàtica, és una empresa d'un senyor suec que es deia Ingmar Carlsson, no sé què, i aquests els mobles són baratets, i pots fer-te modular l'habitació que vulguis, sí, d'acord. Però, que aquest senyor Carlsson, que per cert es va morir l'any passat, va tenir la prudència per ell, abans de morir-se, de traslladar al domicili fiscal. I IKEA no radica a Suècia, com la gent es pensa. IKEA, des de fa 5 anys, radica a Liechtenstein, que és un paradís fiscal situat entre Suïssa i Àustria, i no paga ni gent. I després els deia als meus estudiants, mireu, quan esteu contents, perquè us voleu fer una habitació nova a casa i aneu a IKEA, el Bogat us robat. Però la matrícula de l'universitat us ho tirarà més car, perquè allò que l'Estat no rep, perquè no paga IKEA, després acabareu pagant vosaltres, com la matrícula. Anem a part. Hem de començar a mirar els paradisos fiscals i el frau fiscal. També hi ha altres coses per intentar mantenir l'estat del benestar. És un tema que no m'he gaire, que ens portaria a una discussió, que és que la pot sortir en el debat i que és l'important, que és, en sentit petit, allò que en diem la renda garantida i en sentit gran, allò que en diem la renda universal. De quina manera es pot tirar endavant amb rendes d'aquest estil. I el tercer element que jo hi posaria en aquesta transformació, recordeu que he dit primer el treball, segon l'estat del benestar, quin seria el tercer? Sense dubte, la solidaritat. Doble sentit de solidaritat. Solidaritat interterritorial i solidaritat internacional. Solidaritat interterritorial, per descomptat. A l'estat espanyol existeix una cosa, que no sé si l'opció veu malament, que es anomena el Fons de Compensació Interterritorial, que és el que ens ha de permetre que hi hagi aquesta mena de solidaritat entre territoris. Però això, sobretot, també s'ha d'accedir a nivell mundial, perquè que d'aquí ens dediquem a cooperar amb Extremadura em sembla perfecte. Però ja he dit abans, d'aquí a Extremadura deu haver una relació de renda de 2 a 1. En canvi, la relació de renda, ja ho he dit, amb els països del sud és de 85 a 1. Per tant, més necessitat d'aquesta solidaritat internacional. I això s'ha d'incloure constantment. Vam passar aquelles èpoques eufòriques que fèiem les campanyes del 07, que fèiem acampades, coses de l'estiu, i sembla que el tema l'hagi obligat. En canvi, com us dic, la necessitat és més forta que mai. Per tant, primer, feina per tothom. Segon, estat del benestar. Tercer, solidaritat. I per tirar tot això endavant, ja estic acabant, perquè... Vas bé. Doncs per tirar tot això endavant, què és l'altre? Jo diria canviar una mica els instruments. Instruments perquè les coses vagin millor. El primer, l'he apuntat abans una mica, el tipus d'empresa. Allò que es diu societat anònima és una aberració. Tu et fiques en un negoci, si guanyes diners, bé, i si no els perds, la teva responsabilitat, com diu el nom de l'anònima, si no limitat és el mateix, queda molt limitada. No. Hem de canviar. I hem d'entrar una mica en allò que ara s'ha posat en el terme, economia social solidària. Vaig tenir una gran alegria a Barcelona, suposo que aquí a València també, a Barcelona, l'última setmana d'octubre de cada any se celebra la Fira de l'Economia Social i Solidària. Hi havia una antiga fàbrica de fils, que es deia Fàbrica i Coats, que feien servir les indústries tèxtils, però que ja no n'hi ha, doncs tampoc hi ha fils, i per tant la fàbrica va quedar buida.
l'Ajuntament de Barcelona se la va quedar, i cada any celebra una cosa que per mi és una meravella. És una mena d'acció reconfortant. Quan era petit anava a l'escola, un cop a l'any per reconfortar-nos, ens feien fer exercicis espirituals. Ara ja no es fan. Però en canvi, per mi, anar a aquesta fira un cop a l'any és com un exercici espiritual, em reconforto. Perquè veig tot tipus d'empreses que funcionen la mà de bé. Funcionen de manera cooperativa, funcionen amb finalitat social, funcionen amb marginal amb lucre, funcionen amb productes de proximitat, funcionen amb una sèrie de coses. I tinc l'impressió que hem d'anar a potenciar. I, com que saben que hi ha certificat, em van enviar el butlletí cada mes, i cada mes veus que apareix una cooperativa nova i que apareix una iniciativa sensacional. I a mi això m'anima. Hem de canviar el model d'empresa. És fonamental. Atenció, també hem de canviar el model de finances. Avui en dia, aquesta gran desigualtat a la que fes referència al començament és sobretot, fruit del funcionament financer. Aquesta crisi, a la que Joan Ramon feia referència a l'entrada, aquesta que no ha acabat, que és veritat que no ha acabat ara, no és la crisi del petroli, era una crisi financera. Era una crisi derivada d'una especulació sense límit, si després ja tens en podria parlar una mica, com es feia aquest. I atenció, aquesta especulació està en mans de gent poderosíssima. En coneixem algunes, els senyors de Negro de la Troika Comunitària, però n'hi ha molts més. Avui en dia, una de les institucions que té més poder del món, no se la coneixeu. És una banca de negocis que es diu Goldman Sachs. Els 8 últims secretaris del Tresor dels Estats Units. Allà no en diuen ministre d'Economia, en diuen secretari del Tresor. Doncs dels 8 últims, 6 eren treballadors directius de Goldman Sachs. I els altres 2 no era el secretari, o era el subsecretari. Una banca que nomena, però no només nomena els secretaris americans, nomena altra gent. Potser si de memòria recordarem que fa uns anys a Grècia hi havia un primer ministre. Era fàcil de recordar, perquè el nom sonava. Es deia Papandreou. I què va dir en Papandreou? En Papandreou va dir Grècia no està en condicions de pagar el seu deute. Haig de declarar fallida l'economia grega. Però abans de fer-ho, vull un recolzament popular. Fer un referèndum entre la població grega a veure si volen declarar fallida. Fa aquest discurs avui a la tarda i demà al matí ens assabentem que ha deixat de ser primer ministre. No hi havia eleccions, no hi havia cop d'estat. Què hi havia? La banca. I qui era el nou primer ministre de Grècia l'endemà? Un senyor que es deia Lucas Papadimos. Em vaig dedicar a mirar quina era la història d'aquest senyor. I fins al dia abans de ser ministre, aquest senyor era el director de Grècia de la banca Goldman Sachs. Però, mira per on, a Itàlia passava 3 quarts per el mateix. Tots recordarem un antic primer ministre, diguem-ne més aviat folclòric, que es diu Silvio Berlusconi. Tots en vam saber que aquest senyor deixava de ser ministre. Jo, la veritat, sí que m'ho vaig celebrar, perquè ens ho entén de sobre. Però va ser pitjor el remei de la malaltia. Perquè el Marc Fabra Berlusconi, l'endemà, hi havia un nou primer ministre que es deia Mario Monti. I en Mario Monti havia sigut durant 8 anys director general de Goldman Sachs. Però encara una altra cosa, aquesta setmana ha plegat de president de l'Estat europeu un senyor que es diu Mario Draghi, que havia seguit el càrrec com un altre senyor, Christine Lagarde, però això s'ha de prestar, tanco parèntesis. Què passa? Doncs que el senyor Mario Draghi, què feia abans? Director de Goldman Sachs. Podem anar fent una mica el balanç de què és el que succeeix, en compte que hi ha un poder financer, el qual ja he dit, abans nosaltres estem participant una mica en la mesura que anem fent fons de pensions i especulacions d'aquesta mena, i evidentment que s'ha de, jo diria, destruir tant com podem. I a la borsa cada vegada apareixen nous instruments, jo no hi entenc, que si ara aquest algoritme et permet comprar quan vols i vendre quan vols, per anar maximitzant el benefici de tot el negoci financer i empobrint cada vegada la resta del món. Per tant, primer, canviar el tipus d'empresa. Segon, canviar les finances. Tercer, consum responsable. Això entra molt dins de la manera de ser de l'economia del consum. Mirem què comprem, mirem quin tipus de producte, l'obsolescència programada, mirem quina fàbrica hi ha al darrere. Ja ho he dit abans, resulta que grans empreses espanyoles estan ara construint murs a tot arreu.
No pot ser. Hem de començar a mirar què passa i en quines condicions això s'està produint. No cal que diguem això, perquè és un tema que afortunadament està molt vigent, hi ha moltes ONGs que hi treballen, em penso que a València a vegades vaig anar a una o dues botigues de consum responsable, la cosa se sap, a Sagunt n'hi ha una altra, per tant, cosa que però hem de començar a pensar no només en la botiga de consum responsable, en qualsevol botiga, quina botiga anem, què fa amb els seus impostos, com tracta els seus empleats, coses com les consum responsable. I finalment, per acabar això, després diré un parell de cosetes mínimes, què més voldria dir? Doncs ho he esmentat una mica al començament. Per canviar, per transformar aquesta economia, cal també canviar tot el model d'aprenentatge de les facultats d'economia i d'empresa. Constantment. Constantment. Torno d'abans. Els anys motius són microeconomia, benefici, macroeconomia, creixement. Però no, s'ha d'enfocar. I en canvi això, ara ho veníem parlant amb ell, que hi ha una estona aquí, són els lemes sacrosants de les facultats. Hem de canviar. Afortunadament hi ha alguns canvis. Aquesta cooperativa de Mondragón té una escola empresarial que funciona amb uns criteris diferents. I hem d'anar una mica cap. I no cal canviar només, canviar també les coses des del seu origen. I acompanyant amb això també, evidentment, convé altres coses, que és la informació econòmica. Llegim una mica allò que es papessa al món dels diaris i veurem que tot és una teoria, que és informació d'empresa, és informació de l'economia. L'economia ha de servir per cobrir les necessitats de les persones, no per ensenyar-los el guany que té aquesta empresa a la veritat. Últimament hem de canviar també l'educació econòmica i l'informació. I finalment, ja només una cosa gairebé a títol d'apèndix, que ho havia dit, perquè ja fa l'hora justa i hem de començar el debat, és que també convé que canviem una mica els indicadors de l'economia. Jo demanaria que es fessin del cap aquesta bírria anomenada PIB, que no serveix per res. Aquesta bírria el que ens ensenya són els fluxos, però mai els estocs. Un exemple. Fa uns 5 o 6 anys hi hagué al Japó un gran terratrèmol. Una part de les illes del Japó van quedar destruïdes. Infraestructures, carreteres, aeroports, ponts, el que vulgueu vosaltres. L'endemà del terratrèmol, canvi del PIB, exactament el mateix que el que hi havia abans. L'any passat van començar a arribar camions amb grues i ciment i autopistes i coses així per construir la solució. Aquests pagaven benzina i pagaven salari i pagaven no sé què. La partida de l'endemà, el PIB del Japó va començar a créixer. En canvi, el dia que havia tingut la gran caiguda de l'economia japonesa no és un cas. És un càlcul completament equivocat, a part que mai ens parla de la distribució. Ens diuen, tenim més PIB. I com es distribueix? En mans de qui estem? Hem de començar a treure-nos al damunt. Igual que també ens hem de començar a treure al damunt algunes xifres de referència. Ara fa dies que no se'n parla tant, però molt temps que ens han dit l'atur ha disminuït a l'estat espanyol. Possiblement ha disminuït una mica. Però ha disminuït les xifres d'atur. Però quina qualitat d'ocupació tenen aquells que estan empleant? Molt pitjor que una ocupació normal. Per tant, menys aturats? Potser sí. Però qualitat d'ocupació penso que també s'han de revisar. Hi ha altres elements, ja fa alguns anys, penso que va ser el 94, que les Nacions Unides van treure, encara que molt senzillament i molt lamentalment, allò que en diu l'índex de desenvolupament humà, que no mesura només el PIB, mesura el PIB, el nivell educatiu i el nivell de salut. És un petit progrés, però jo penso que hem de canviar molt. He llegit, i algú de la sala ha llegit, que el Bhutan, que és un país de la cinta forta, ja no fan el PIB en l'índex de felicitat humana. I és una cosa que hauria de ser convenient per començar a mesurar aquesta economia. Perquè, esclar, si partim de dades equivocades, si partim de menys atur, quan resulta que hi ha amb una feina molt més precària molta més gent, i si parlem d'un PIB del qual no sabem la distribució, ens equivocarem. I ja sabem nosaltres que la informació és bàsica pel tractament. Bé, jo crec que ja m'he llegat massa com que vulgui dir, i molt de vocació que podem discutir. Gràcies.